molt estrany. Digues-li, bona nit, Coreta. Bona nit, Coreta. Quan vam començar amb el Gavi, el meu problema, tenia problemes greus de dir, jo estic veient tot això, ho estic veient cada dia veig gent al container cada dia més prima, veig gent a l'hospital cada dia més fotuda, i no faig res, i no estic fent res. I jo estic aquí estupenda, a casa meva, i no estic fent absolutament res per canviar res. Un total mes de juny, s'anava a fer trenes a la platja i se l'enduia penjat a l'esquena. Dic, amb aquesta calor t'enduràs el nen a la platja? Tu sí que n'he de fer, eh? Dic, ja t'ho vaig dir jo, provem-ho, me'l deixes i jo, doncs mira, tu vens a fregar i jo t'ho cuido el nen, i així ho hem fet. Els helicòpters. I les gavines, els ocellets. En Hassan, doncs mira, és un veí que ens vam fer amigues amb la mama quan estava embastat ja, i molt de problemes, quan no el tindria, què em faria, perquè no tenia on posar-lo, feia poc que era aquí, no té família aquí, la més a prop és a Granollers, i jo dic, bueno, no pateixis. Aquí fue pecado. Se lo llevaba colgado de la espalda, dic, on te vas amb aquesta calor, amb aquest nen penjat? A l'esquena. ¿Cuánto tiempo te lo llevaste? A las empresas. Bueno, cuando tenía 4 meses, así. Bueno, cuando empecé el verano que quedé con esta mujer, ella no puede venir a hablar con la Lisa, ella dijo que no, ningún problema se puede quedar con el Hassan. Va començar a venir molts immigrants que venien amb problemes de malnutrició, amb problemes... Els hi treies... Venien perquè potser s'havien caigut amb la bicicleta feia 5 dies i no venien fins al final perquè no tenien papers i no tenien targeta sanitària. Llavors, si hi havia un accident i els hi començaves a treure la roba, duien capes i capes de roba i anaven molt mal vestits. Llavors vam començar a veure en els carrers gent buscant els contenidors i vam començar a preocupar-nos, a dir que com podia ser que en un lloc on hi ha uns serveis socials i hi ha Càritas, hi ha la Creu Roja, hi ha tots una quantitat de recursos, que aquesta gent estiguessin així. Vam anar a parlar amb col·lectius d'immigrants d'aquí de Malgrat i que ens van explicar que la situació estava molt malament, que s'estaven ajudant entre ells, que la gran majoria havien perdut la feina, que al perdre la feina la gran majoria s'havien quedat sense papers i que a més no hi havia recursos, la majoria no sabien ni llegir ni escriure, amb la qual cosa estaven completament perduts. Aquí baix hi ha una associació que es diu El Rovell i vam demanar permís a l'associació per poder fer els dimarts una trobada que es deia els dimarts del te, fèiem te del que prenen ells i llavors venien i ens explicaven una mica la seva situació, no? I venia gent que estaven a punt de ser desahuciats i els contactàvem amb l'SPA, venia gent amb problemes de salut i els ajudàvem amb els papers de l'hospital, venia gent amb problemes d'estrangeria que no tenien diners per pagar-se advocats i així hem anat creant un grup.
Me dijo el Xavi, me dijo, pero ¿qué es esto que hace? Sí. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Me'l porta a quarts de 7, ell va dormint fins que es desperta. I a quarts de 9 porto al col·legi, ell a 2:15 el recull perquè a les 12 ja ha plegat, després a la tarda si té d'anar-hi a les 4 a treballar me'l porta ell a les 3 al col·legi, jo a les 2:45 el recullo, i un dia normal, el tinc aquí fins que ella plega, com sempre. A on, a on? Vinc a Pempis. Ala, per aquí. Per qui són els pempis? Per la Sant. Per anar al col·le? Per anar al col·le. Sí. Per comprar què? Pel col·le. I per comprar... Sí. I per comprar... coixetes? Cosetes. Tota la vida n'he cuidat de nera joveneta, i també els nebodets, i bueno, jo ja és una cosa que tota la vida... Com vaig casar en criava 4, 2 de meus i 2 de la meva cunyada perquè ella treballava, i bueno, llavors tenia la meva sogra que m'ajudava, també ja era diferent, però ara tinc la meva filla que també m'ajuda, també és una altra època, però bueno. Jo conec molta gent que me diuen, pues sí, fas una obra bona, pues sí, convé, pues mira, jo sóc iaia i no me trobo bé, no puc fer-ho. I me faria il·lusió haver-ho pogut fer o allò. Bueno, això són circumstàncies de la vida, sobre la marxa has de fer, sobre com te trobes, perquè si no te trobes bé tampoc ho pots fer-ho. Vull dir, ha de ser que te sentis, i jo me sento capacitada, doncs faig el que puc, dintre el que hi ha. A tu et va cuidar algú quan eres petita? I tant, la meva mare gran. Perquè la teva mare... Va tenir feina i ella era d'allò i doncs sí, els germans grans cuidaven els petits. Era així, és igual. Però cap persona externa a la família? També és, si no convenia anar a casa de la veïna també era allò. I tu te'n recordes de la veïna? Bueno, no hi són, ja. Però hi penses i... Penso. 50-60 anys enrere t'ajudaves entre veïns. Era el que tenies, vivia en clés. Llavors t'ajudaves. Inclús la gent pel carrer li diuen a Sant, adéu! I a la Sant els diu adéu, i ella fa així, ho vam dir. Me li diuen a Sant, però... Ella no coneix ningú, però la Sant coneix tota la clientela. Aquest és el problema. Perquè les que hauria hagut d'ajudar, no l'han ajudada. O sigui, el que he fet jo, ella es pensava que ho farien alguna de les seves d'allò. I totes han fet llargues. Per què? Perquè també han tingut les seves coses, perquè no han volgut. Bueno, és normal. No és tothom que diu faig voluntari. És com la Creu Roja. La gent se n'oblida del que és important. La idea es que es un punto de encuentro, ¿no? Es gente de la que sabemos poco, ¿no? Que además está bastante excluida por muchas razones. Ellos, ya cuando uno es extranjero, ya uno tiende a agruparse con los unos y también es verdad pues que los excluye por muchas razones. Una de ellas, que además muchos de ellos están ilegal, ¿vale? Entran de forma ilegal, entonces ya no tienen papeles, el acceso a trabajos
es muy complicado y ahora mismo, claro, la situación de todos ha empeorado y la de ellos pues también, si antes era mala, pero bueno, más o menos vas tirando porque además se gastan 2 euros al día, que gastan, pero si antes estaban mal, pero más o menos iban tirando, claro, ahora están aún peor y diría que aún más marginados. La idea de este espacio, más allá de las clases y de lo demás, que va bien a ellos, porque va bien, básicamente es un punto de encuentro en el que somos todos iguales y en el que podemos conversar, vamos, de cualquier tema, podemos hablar de lo que sea. Saps 3 dies a la setmana? Saps escriure'ls? Sí. Les classes de català van començar fa un any, però nosaltres vam començar fa un any i mig. Vam fer una campanya de recollida de joguines, recollida de roba, vam començar a moure papers d'estrangeria i ens vam donar compte de que per tramitar papers d'estrangeria ara els hi demanaven un certificat de català. Vam parlar amb l'Ajuntament i l'Ajuntament els hi demanava per inscriure's als cursos que fa l'Ajuntament de serveis socials. Hi havia unes dates de matriculació i a més havien de pagar 116 euros cada 3 mesos. Les classes de català eren classes bàsicament d'alfabetització i de conversa, perquè són gent que a més només parlen entre ells, no tenen relacions amb altra gent d'aquí, amb la qual no conversen en català. I el que fem ara és alfabetitzar-los, parlar amb ells en català perquè almenys a nivell oral puguin aprendre català. S'escriu R-C trencada. R-C trencada, no? C trencada. Les anem més o menys improvisant amb coses que nosaltres podem creure que són necessàries, com ensenyar-los a omplir un formulari o ensenyar-los els noms de les fruites i les verdures o ensenyar-los una adreça, coses que al dia a dia els hi poden fer falta. Clar, els temaris de conversa de la Generalitat són més complicats. I llavors el que hem fet és tot fer-ho molt interactiu. Ells, en lloc d'escriure jo a la pissarra, doncs surten ells a la pissarra. En lloc de fer-los llegir o fer-los deures o fer-los exàmens, doncs fem jocs, juguem amb targetes, fem moltes coses en mandinga perquè la majoria són senegalesos i gambians. I llavors fem jocs on d'una banda està en català i de l'altra banda està en mandinga, i amb ells els fa molta gràcia, perquè llavors sí que veuen, sí que entenen la paraula. Porque si cuando no saca la certificado del catalán, no puede tener papel. ¿Sigues viniendo porque quieres aprender? Sí. Quiere aprender más. Porque cuando no parla bien, cuando controla un trabajo de una empresa, que no parla catalán, bueno, de ley no se saca, pero a ellos les gusta que la gente que la parla catalán bien. Por eso nosotros estamos practicando eso también. Ahora está sin trabajo, está haciendo chatarra ahora. Está haciendo chatarra y cada día chatarra. Ahora también el chatarra, muy mal. Muy mal. No hay hierros, no hay cosas. Todo el mundo está haciendo chatarra. Mucha gente. No hay diferencia ahora. Ni paisanos, ni extranjeros, no hay diferencia. Porque no hay otra manera. Bueno, ahora está buscando otro trabajo otra vez. Volvió a donde trabaja antes, a poner currículum, porque antes ellos quieren cogerme otra vez para volver al trabajo, hasta que me da ropas, me da todas las cosas, y ha empezado el trabajo, la seguridad la ha llamado. Dice, pero ese señor no se puede contratarla, porque el papel está negado.
hay que arreglar el papel. Cuando arregla el papel, puede contratarla, pero si no arregla el papel, no puede contratar. Sí, me hace sentir bien porque esta ayuda sí que le necesito, porque si no fuera la Luisa no estaría trabajando. Por lo que tengo no lo tuviera si no fuera la Luisa. Mi horario normal es de las 7 hasta las 11, pero como me molestan en el trabajo, a veces empiezo a las 6, a veces a las 6:30. Trabajo todo el año, pero de fin de semana. Cerramos en mitad de diciembre hasta mitad de enero. El resto del fin de semana, cada día es julio y agosto, es cada día. Muy bien, me siento muy bien con la Luisa. Sí. I viure més fort, i viure més lent, i viure tranquil, i acabar sent de bosc. Sí? Més amb mi que amb la seva pròpia família. Per què? Perquè ha tingut problemes i l'he ajudat molt. I no creus... Problemes amb familiars, S'ha recolzat. Ella no te'n fa en cap moment de pena. No me n'ha fet mai perquè m'ha fet els moments difícils que ha tingut ella. Ha tingut uns moments molt difícils. Però bueno, hem tirat endavant. Un cargol. Quins són els cargols que fèiem? Mira'ls! Mira els cargols que fèiem. Ara surten. Cargol, treu, banyes, puja a la muntanya, cargol, volver, jo també vindré. Els cargols que fan? Perquè mengen herbes i corren amb les banyetes així. Sí, como su abuela siempre le llama Yaya. Cuando le pregunto quién es tu Yaya, me dice la Luisa. Ni siquiera... No es Fátima la Yaya. Sí, mi mamá no. A veces si llamo a mi mamá, si la paso, no quiere hablar, dice que no. La Yaya soy yo. Como no la conoce, y no, por eso. Conoce solo la Luisa, que es su Yaya. ¿Y esto a ti te parece bien o te gustaría que también...? Bueno, a mí eso no me parece mal, porque la verdad no conoce a mi mamá, no lo puede apreciar, que no lo conoce, es un niño, no sabe nada. La que conoce es la Luisa, y que la ve como una verdadera Yaya. A veces me da pena que le traiga aquí porque no quiere molestarle, pero a San, si no ve la Luisa, me pide que la llevara. Vamos a ver la Yaya, vamos a ver la Yaya. Pero a veces me gustaría que ella sí que descansara un poco, pero en la San, si no lo veo un día, el día siguiente me pide que le llevara a la Yaya. ¿Ha aprendido cosas de la Luisa? ¿Tú lo ves? Sí, porque ella lo cuida desde los 4 meses. La mayoría de las cosas se la aprendió con la Luisa. Porque a veces, como el verano, se queda mucho tiempo con la Luisa que conmigo. I què més feu? Que mireu els trens? Sí. T'agrada mirar trens? Sí. Tu m'agrada mirar trens. I els trens l'encanten. Molt, sí. A mar l'has de vigilar perquè es tira l'aigua. Quan arriba a mar marxa caminant cap a l'aigua. No veu pas que hi ha perill. Si no el defessis, vull dir, l'any passat i des de la seva mare, no te'n fies que se'ns negarà, I, o sigui, ell arriba a l'aigua i es tira a l'aigua. Llavors tu, doncs no sap nedar perquè pràcticament no d'allò, però a ell l'aigua no li fa por. Vull dir que l'hem de vigilar molt, com el portem a mar que l'estiu, hem d'anar amb 4 ulls perquè se'ns ha d'allò, se'ns ha despista, vull dir, ràpid, Sí, és bastant travieso amb això. En canvi, és temorós, en segons que ja veus tu, una bruixa li fa por, li fas un dibuix amb una bruixa, tapa, que li fa por. Bueno, coses de nens. Mira-la! Mira-la, fem una piga negra aquí al nas. Ale, toma ja. Ale.
Bueno, avui encara s'ha portat bé, però és que a vegades ens agafa unes baturres que no hi vol anar amb la seva mare. Dic, deixa'l, va estar aquí pintant. Vés-te-te'n, li diu, vés-te-te'n, vés-te-te'n. Sí, vull dir, clarament, Diu, bueno, no, tu no, que vol venir, com ara mateix, que vol venir, porta'l, que no vol venir. Deixa'l, a mi no em fa cap nosa. Jo vaig fent feina, jo faig igualment. Jo, si he de fregar, si he de netejar, el que he de fer, ell actua per aquí tranquil·lament. M'ha donat satisfacció de pensar que es fa gran i pensa en mi. Si gran i pensa en mi. O sigui, que el que tu reps una mica a canvi també és que aquesta personeta que tu estàs ajudant a créixer al final se'n recordi de tu i hagi après una mica amb tu, no? Els pares no poden dedicar-s'hi. Llavors tu ajudes amb aquesta dedicació que els pares no tenen temps. Que treballes, perquè pel que sigui. La Diana es muy madrasa. La Diana es muy madrasa. A veces creo que se pasa un poco de madrasa, porque estos tíos son bien grandes y se saben bien cómo moverse, pero la Diana es muy madrasa y bueno. Claro, de hecho la idea del espacio, la idea de esto no era que nosotros los ayudáramos a ellos como si fueran pobrecitos de ellos, no. La idea era que fuera algo donde hubiera un intercambio, donde fuera algo mutuo. En plan, no me veas a mí como el que te ayuda ahí en Salvador y tú el ayudado, porque no era la idea desde el principio. Entonces, claro, cuesta por nuestra forma nuestra mentalidad y en la de ellos y porque estoy seguro que les es difícil poder encontrarse igual de cómodo, poder ser igual de abierto en un espacio como este fuera de la calle. Yo creo que muchos de ellos tienen pocas probabilidades de charlar de esta forma como lo hacen con nosotros. Bueno, después de vivir una experiencia como esta, estoy seguro que luego han salido y han hecho lo mismo fuera. L'ambient és molt distès perquè com que no sóc ni una treballadora social, ni un funcionari, ni un advocat, ni res, doncs, no sé, la relació és d'amistat. És com, bueno, el Saiba l'altre dia va tornar de Gàmbia i diu, tu ets la família que tinc aquí, no? Mira, aquest és el Basimo. Hola, Basimo. ¿Qué tal? ¿Dónde estás? ¿Vienes a dónde? ¿Al Rovell? Però ja té les coses bones i les coses dolentes, perquè també em truquen a qualsevol hora, em demanen qualsevol cosa i, bueno. Si no els pogués ajudar, sí, me sabria greu. I n'hi ha que no els ajudo perquè no puc més, perquè ja em faria més, però no puc fer més. Tots som molt millors estar. Como yo puedo pagar ellos, no sé, porque de momento no tengo trabajo. Está explicando a mí cosas, hace eso. Como tú también puedes tener trabajo, puedes tener algo para pagar tu casa, para mandar una cosa a tu familia, para que tú también pagas tu comida, explicarme cosas y todo eso. Me sento bé, me sento amb la il·lusió i me sento amb ganes de fer-ho. Sí, molt. A mi me fa sentir molt bé,
A més, he descobert que són bellíssimes persones que estan aguantant coses inaguantables i, no sé, m'estimen molt i, no sé, i segurament donar felicitat als altres doncs omple molt.